un nen que no el veig, no el trobo, a veure si m'ajudeu a buscar-lo, que el seu nom comença per la B baixa i es diu Víctor. Que ve vestida de blanc, amb dues cuetes, i que ja està rient, la Tudan! Una nena que porta una cua i el cabell molt arrissat, també va vestida de blanc i es diu Zoe. Una nena que va vestida de color vermell amb una trena aquí al cap molt xula que se'n diu Ana Paula. Un nen que va vestit de taronja, és del cabell de color ros i se'n diu Hugo. Bravo! Un nen que va vestit de blanc, que ha presentat, que ha fet de mariner, que se'n diu Unai. Un nen que va vestit de blau i se'n diu se'n diu... Ai, espera, que se m'ha oblidat el nom. Espera, espera, com es diu, com es diu? Així ja. Gira! I l'altre nen que anava de taronja i que el seu nom, el soc, comença igual que Gina, eh? A que sí? A que sí? I és en Joan! Bé, doncs aquí teniu la novena promoció de... no, la novena promoció de P5, no. Sí, la novena promoció de P5 de l'Escola Montigalà. Aquesta és la nostra promoció. A veure, nois, podeu obrir? A veure què hi ha aquí dins? Obriu i l'ensenyeu.